Dues entitats juvenils d'Horta-Guinardó, els agrupaments Escolta Anselm Albareda i Roland Phillips, han hagut de deixar les parròquies on duien a terme la seva activitat. També han hagut de marxar del districte, ja que no han trobat cap espai proper que satisfaci les seves necessitats. Ens va arribar un mail d'uns advocats que nosaltres no coneixíem dient que es volien citar amb nosaltres i nosaltres no sabem què és això, els truquem, quedem un dia per citar-nos, arribem allà i és quan ens comuniquen que hem de deixar els locals i ens fan fer un contracte que tenim com a màxim un any per buscar uns locals nous. Així és com es va assabentar l'agrupament Escolta que havia de deixar les dependències de la parròquia de l'Esperit Sant. Afirmen que són l'única entitat laica de les 4 que acollia la parròquia i que també són els únics que han hagut de buscar un altre local. Un altre agrupament, el Roland Phillips, ha passat per un procés semblant. Aquí el conflicte ve és que nosaltres al 90 ens declinem com una entitat d'educació en valors i no catòlica. Llavors a partir d'aquí és quan ens volen fer fora. Expliquen que després d'anar a judici els van imposar una clàusula que després de 15 anys havien de renovar el contracte amb la parròquia que els acollia, la del Crist Redemptor. A principis d'any, un cop acabat el termini legal, la rectoria els va comunicar que tenien un mes per marxar. Des del Consell de la Joventut d'Horta-Guinardó lamenten l'actitud que ha tingut l'Església enfront de dues entitats històriques de la zona. A Barcelona hi ha moltes entitats i hi ha molt pocs espais i ens trobem que ara les esglésies que havien fet un paper d'acollir als seus locals les entitats, ara comencen a veure que això no és rentable i que surt més a compte fer fora l'Anselm Albareda per posar-hi una escola d'anglès. Des de l'administració afirmen que prendran mesures a nivell global per solucionar la manca d'espais públics a Horta-Guinardó. Sobretot aquest any 2010 farem tota la revisió del pla d'equipaments per veure realment quina solució podem donar i perquè no torni a passar que una entitat s'hagi d'anar i perquè les que s'han anat s'hi poden tornar millor. Tot i que els serveis informatius de Barcelona Televisió han intentat en reiterades ocasions obtenir la versió de l'Arquebisbat de Barcelona, la resposta no s'ha produït.